Bon dia, són les 7 del matí i monem tota la tropa cap al Pirineu. De moment, mira, ploviznant, a veure el que ens espera per allà. I núvol a tope. D'ací un rato tornem a xerrar. Adéu! Hola, Travolta! Estem camí a Terol i mireu la que mos cau, hola, la que reiem per allà. Ara està Tito filmant amb uns emojis, uns reiamòtics, acabem d'arribar a Torla, són les 12:30, bueno, anem a los quarts. Anem a jugar uns campos així per l'amic Pepe i cap a Torla. A Torla? Ai, a Torla, a Bujaruelo, que estem en Torla ara. De moment tinguem sol i núvols, a veurem si m'ho respecta el raig. Sí o no? Ja hem arribat a Bujaruelo. Ara, en teoria, els motos ja no tenen cobertura ni res. Ara anem a pegar un mosset, canviar-nos, carregar trastos i cap allà que dins. A buscar el Valle de Lara i el Puerto de los Mulos. Ja veurem dormir més a nit. Quan parem a muntar tenda ja donarem més explicacions. Bon profit! Ja? Bueno, xics, ja veieu com anem de carregats i comencem una nova expedició. Anem al Valle de Lara, Pepe, Xavi, Fabián i servidor Tito. Passatgers del món, última parada. Equipatge sense pes, més valdrà no portar res. Bueno, acabem d'arribar a la cabanya de Servillonar, que ja està. Estem 2 hores i mitja de marxa. Sí, 2 hores. Han descansat un poc perquè les motxilles estan molt cansades per les de nostres. Y anem a mirar el mapa y a seguir cap allá. Señala, Tito. Para allá. Para allá. Ahí a buscar el collado de los mulos, igual acampen por ahí ya. Oye, Venga, es que ahí antes de la sería fenomenal. ahora nos veremos.
Perquè Tito vol anar a Saureig i Oleig és impossible. Jo no ho veig difícil, però bé, a veure. Ja veurem. Després. Hola, bueno, com ja podeu veure, hem instal·lat en el hotel Puerto de los Mulos, que falta un rato llarg per plegar. Però bueno, com ja estem entorrats i tot portàvem 4 hores i mitja caminant, he decidit acampar. Así el chef Tito me lo hace con el sopetes De superior. de superior. Que se come en contenedor ahora. I d'ahir, però encara m'amino a la pedra. Estic encara ante tu. Està quedant. I d'ahir a dormir, que estic torrat. Ya a dormir. Mm. Vale, pues hasta mañana. Hasta mañana. ¡Yecuri! Bon dia, són les... Les 8 menos 4. Nos jugaría casi ahora de almorzar, en que estem aquí arreglant trastos. Anem a veure si avui ja passem per allà darrere del Puerto de los Mulos. I podem a pegar la Bueno, ven para acá ahí. Cali, cali. Un día espectacular. Y farà caloret. Caloret, que dia la rica. I recorde tots els moments i desitge tornar a no he nascut per ofegar vull marxar d'ací més enllà més enllà més enllà. Fabián, ¿cómo ho veus? Ah, bueno, no em dir res, que baixem del Puerto de los Mulos a 2.591 metres. I ara anem a baixar al refugi d'Oleix. Ja estem en la foc. Vale, pues. Vale, pues. És aquell olor a fum que s'impregnava en el meu abric i aleshores me'n recorde del que vam parlar ahir. Aquelles flors blanques de tela que decoraven l'aparador són igual de suaus que el tacte amb els seus cabells. Aquell camino l'hem perdut, aquelles ganes d'arribar són l'esperança que ens motiva i ens ajuda a respirar amb la certesa que al final ens trobarem i entendrem que tots els murs no són obstacles, són victòries. Vídeo, home.
Explicamos qué es Endina. Obviamente. Ni nada para ahí, mira, te recuerdo el pa. Buah, un porrín. Vamos allá, hostia. Ah, Estem aquí vigilant en el refugio Isolán, en la zona de picnic. M'han comprat els Coca-Coles, m'ha dit, m'ha convidat Pepe, damunt de que està repentada amunt i toca la butxaca. A 3 la Coca-Cola, chato. Però bueno, olvida't ahí. Saltador, però altre aquí ja ¿en tens. qué tengan? Ah, Formatge, no? Bueno, formatge ahí. Formatge d'ovella, fue Claro. i jamón york. Jamón. O sea que estem de luxe. En la playa estaríem patint d'una manera desesperada. I aquí Así, ¿para ti, para qué? estem de luxe. Mira, Cógeme. Vale, ya. bona nit. Bueno, bona hasta quina hora, Les 8. Bueno, estem acampats a baix de Baixalans a l'entrada de lo que és el glaciar del Vinyonar. I així en la tenda del Pepe estem els 4 clavaets, hem sopat i tot. Y está firmado. No te digo nada. Aquí está un poco de desde la playa sí que es para tirar. Allí no te digo nada, así para tirar. Així nosaltres en la tenda del Pepe hasta aguantant un poquet hasta l'hora de... Perquè mira què de dia és, mira què de dia és encara. Mira quién has visto este inglés. Oh, sí. Mira que vistes n'hi ha per ahí, veies? Allò és el Valle del Sud. I demà pujarem, pues, hasta allá va más o menos. Y bueno, así hasta hora de dormir, pues así... Una partideta. Pero bueno, además salmos demà a les 5:30 para així de bon matí. I no, jo no tardaré molt en gitar-me. Anem a fer una partideta bac? Bueno, nos despedimos, ¿eh? Au. Demà, Adéu. o si pot ser demà, Pepe, y lo llevan de ahí. Sí, pero encima no ya. Sí, para ahí.
està bé, eh? Aneu 3 metres per baix.
Era ya, pues. Es que si no yo ya lo tornaba. Y bueno, ahora ya vamos a echarle a la trasera y se lleva por el crampón. Ahí tinguem a Tito baixant ja. Ara passa Pepe. I a Fabián. Tenim una cascada. Que baixa de glacial. Mar. I estem ensenyant la passada per el baix. Ara s'acaba la ruta. Bueno. Ahí tinguem a Tito, Pepe. El pare de Fabián. Si canem bé, sí. Bueno, estem en el refugi de Gavarní, ja són les 5:30, ja hem endutxat i tot, però quina sorpresa tenim, Xavi? No sé, a tronar, tio. El tio Fabián comprant pa, saps? 2 anys així, 2 anys garrots. Esta nit mos volem a riure. Tu què dius, Pepe? Sí, queda bona, té pinta, la tinguem damunt dia. Ens agrada molt, tenc cabrem bon. Mira. Cota. Eh? Bueno, después, igual después enchufo la trona. No sé, me voy. Depende de lo que haga aquest dia. A voltes en el Pirineu passen aquestes coses. Calces i no ho veus ni que és a cavall d'un burro. Però bé. Aviam, Miguel, bon dia. Bon dia. Pepe. Hola. Estàs delante. Bon dia, estem aquí en el refugi. Pues. M'he recuperat després de tot. Ara anem així, a veure si puc anar cara a l'aire, que arribarà al lloc de partida. Perquè avui hem I decidit final, votar... partida i final. Sí, avui hem decidit votar-nos una etapa. Pepe mort. Xavi mal de turmell. I Fabián i Xavi anaven les botes. O sigui que el tallón sí queda per una altra volta. I la bretxa també. I la bretxa també. L'any que ve. L'any que ve... Hola, bon dia. Bueno, així estem en Gavarní, un any més. I... Són les 10 ja. I anirem a pujar fora un carbó, fora d'espai. Tinguem la cascada del circ de Gavarní. Bretxa i tallón. Bueno, si estem pujant del port de Bujaruelo, una boira brutal. Ahí tinguem les 3 ginetes de l'Apocalipsis i ahí baix la cascada de Gavarní que no es veu per la boira. Ja fa quedar. Ara l'aigua d'aquí darrere. Allà alt està.
sempre m'he enganxat als serials de TV3 i els matins d'en Cuní. Jo que sóc més radical que el partit Mohamed Jordi en campanya electoral. Jo que sento devoció pel romesco i els calçots i el pa amb tomàquet sagrat. Jo vull veure en Tot Joan actuant als Pastorets, dirigit per en Benet i Jornet. Jo que sempre he defensat els productes de la terra, ara m'enamoro. Bueno, después de 4 días caminando este indicador, ya estem aquí en el Bujarvelo. Estem ahí Pepe baixant, a última rampa, el Janet, Quito, ja estem aquí. Les veins estretes ens intenten per als peus, repetir la història de Julieta i Romeu, que no ens donarà la raó. L'amor és superior a tota por, a tot rancor, i ens diuen que tenim el cor dividit entre l'amor i el país, la pàtria contra el desig. Però jo no veig les parts, jo només veig el conjunt, i no hi ha força humana que ens impedeixi estar junts. Oh, Jennifer, em torejaré el cotxe per tu. Oh, Jennifer, El cap! anirem a fora ells dos junts i lluitarem pel nostre amor. Bueno, ja jo! Jennifer,